La barca puja i baixa, només hi pot anar el juliol per mariner, la Maria per capità. Quan em vaig posar a treballar, em vaig haver de posar a treballar, que tenia 13 anys, doncs pensava, ostres, no podré ser mestra, no podré ser mestra. I tota la meva vida va ser una lluita per aquest tema. Veig ara, per exemple, les guerres i el que em ve al cap és les criatures. Com deuen estar les criatures, com ho deuen passar nosaltres, que aquí els hi mirem tants racons i raconets i aquelles pobres criatures passen el que passen, no? Em venen sempre al cap aquestes imatges. I com veig criatures que els hem tingut a l'escola Bressol i els veig ara que fan coses, que fan activitats, és un goig, és fantàstic. Voleu entrar, guapos? Bueno, sí, és que vaig tenir bona mestra. Que és tonta, que és tonta. No, de veritat, eh? Ei, Jaume. Mira, que guapa que estàs, per si jo. Home, és que mi, no, és maca, no? Estàs molt tinc maca. La canalla que estan, bueno, entusiasmats, els nostres fills. Sí? Sí. Bueno, serà una cosa molt maca. Una cosa, estan molt... Bueno, avui és protocol, només protocol, no? El dia 22 serà... Tot, bé. Encara serà més maco. Poc més que moltíssimes gràcies pot dir un nen que a finals dels anys 70 doncs, anava a l'escola Bressol Fàbregas. Hem decidit el barri en funció d'on ens pensava que feia més falta, perquè realment les famílies que tenen una vida més difícil, amb tots nivells, doncs els nens ho viuen, això, evidentment. I llavors has de fer coses perquè aquells infants puguin estar amb els mateixos, tenen els mateixos drets que els altres nens i nenes i, per tant, que poguessin estar una miqueta més allivellats. I, clar, la part afectiva també compta molt amb això. Llavors, si tu ho creus, doncs traspasses tot això als infants i a les seves famílies. Has sigut una referent en l'educació, en la pedagogia, has sigut mestra de mestres. Si pensem i comptem que un nen i una nena són ciutadans, doncs se'ls ha d'atendre les mateixes necessitats que pot tenir una altra persona gran, evidentment. I més, perquè està creixent, val la pena anar recollint totes aquelles coses que la criatura necessita, no? I amb l'Àngels al capdavant, podem dir que fa 50 anys, es van assentar les bases del que avui és el nostre model actual d'escoles Bressol. La Glòria, la Rosa, la Montse, la Dolors i jo, cinc érem. Per això quan em van donar-me la medalla vaig dir no, és que som un equip, perquè hem treballat sempre en equip. Ens considerem emprenedors d'aquell moment perquè en plan cooperativa no en coneixíem cap. Nosaltres, de cooperativa. Llavors hem posat inclús els nostres marits i tots els que podíem enganxar per fer una cooperativa amb els socis que s'havien de tenir i tot això. En un periodo tan difícil, tan complejo, que no había instituciones y que ha tenido que ser todo pues a base de esfuerzo, de sacrificio y de voluntariado social. Molts mesos no podíem cobrar nosaltres les de la cooperativa, perquè clar, havíem de pagar el personal. I llavors i dèiem, bueno, apuntem amb una llibreta i un dia o altre serem municipals i llavors ens donaran els diners que ens deuen. No, no ha sigut mai així, Però, bueno, ho fèiem amb aquesta idea. I quan podíem, doncs cobràvem. He descobert amb tu una persona magnífica, amb un cor enorme, i que aquesta medalla al ple, que la ciutat de Vuitatorres està més que justificada i més que merescuda. Moltes gràcies. La Junta de Portaveus en tots els grups municipals, aquí representats en l'Ajuntament, adoptem el següent. Otorgar la medalla de la ciutat a la senyora Àngels Prats i Lladó com a reconeixement d'una trajectòria docent, social i humana, destacant la lluita per la defensa de l'escola pública, la defensa dels drets dels infants com a ciutadans en plenitud de drets. Com una persona que li agradava molt entendre's amb l'equip i fer les coses amb equip, com una persona que volia lluitar perquè els nens tinguessin tots els drets que necessiten i que tenen, i aquesta la recalco moltíssim i que la feu córrer tot arreu, que els ajuntaments facin l'opció pels projectes d'infància, que val la pena, perquè llavors els nens creixen d'una altra manera i això s'ha de fer i s'ha de fer propaganda tant com pugueu, perquè realment no és el futur, no, ja és el present de Sant Feliu.
Moltíssimes gràcies, Àngels, per tot el que has fet.